Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i sonríele a la vida. El centre ocupacional de Can Serra compta amb 34 usuaris que avui han celebrat una jornada de portes obertes per familiars i amics. Aquest dia és la culminació de tot un any de treball, perquè una de les tasques que ells fan és el manteniment de tot aquest espai verd, el manteniment dels hivernacles, la plantació de la flor, i és el dia que tenen per ensenyar a les seves famílies i a la població en general la seva feina. Un dia en el que els assistents han pogut veure els productes en els que treballen els usuaris, com el cultiu de flors i productes de cuina i artesanals, o la cura dels espais verds. Bueno, jo ja fa molts anys que vinc i per tant els conec pràcticament tots. Llavors m'expliquen moltes coses. El Cristóbal i l'Alicia, que són parella a més, m'expliquen que aquest cap de setmana han anat aquí, o han fet aquell vol, el Raül, que tots em van explicant coses perquè ens coneixem des de fa temps. La Míriam, que és molt xerraire i molt alegre. És com una família, això. En definitiva, nosaltres els coneixem, ens els estimem molt i ells també ens estimen molt a nosaltres, la veritat. L'alcalde Xavier Fonollós ha explicat quina importància té un centre de referència com Can Serra. La família d'un usuari ha descrit el centre ocupacional com el millor que han vist de tots els visitats. Per aquesta raó han decidit que el seu fill comenci una nova etapa a Martorell. L'atenció que tenim amb persones amb discapacitat intel·lectual és molt alta. És a dir, tenim el servei de teràpia ocupacional, el servei ocupacional d'inserció, el centre especial de treball, l'escola d'educació especial, tenim la Fundació Art de Sant Martí, el centre de dia, els pisos tutelats i ara també tenim la Fundació Som Capaços. Per tant, tenim tot el ventall de necessitats, en principi, cobertes per tots els nois i noies de Martorell. Fins al punt que ens hem convertit en punt de referència a la comarca i aquí també venen nois i noies de tot el Baix Llobregat Nord, tant aquí com al Centre d'Educació Especial, com a la Fundació Art de Sant Martí. Per tant, Martorell és un centre de referència amb tot el que fa referència als nois i noies amb discapacitat intel·lectual. I això per nosaltres ens omple d'orgull, de veritat. Les flors que cultiven els usuaris de Can Serra són les mateixes que adornen els nostres carrers. Flors cuidades amb estima i cura i que també reben els veïns i veïnes durant la primavera. Tots formen part del servei de teràpia ocupacional i del servei ocupacional d'inserció.